Ensenyarem ara com activar el Google Pages de Google una vegada ja tenim creat el compte a Gmail. Entrem a Google com fem normalment, entra, ens identifiquem, entrem i aquí dalt a la dreta ja podem veure el número de compte amb el que hem entrat i entrem a la segona opció, el meu compte, per poder arribar a l'espai de configuració. Bé, ara hem de parar molta atenció. On posa provar una cosa nova, anirem a més. Dintre de més hi ha una icona a Explore and Innovate que posa Labs. Clicarem i a la banda de l'esquerra tenim, baixant una mica amb l'escroll, Google Page Creator. Clicarem aquí a sobre, ens torna a demanar que ens identifiquem i ja estem a dintre. I'm ready to create my pages. Clicat allà a sobre, llegim les condicions del servei, acceptem, parem, activem I'm ready to create my pages. Estem preparats ja per començar a crear les pàgines i aquí acabem aquest segon tutorial. Aquí tenim ja per crear la primera pàgina, però això ja farem un altre tutorial per final.